Bueno, pues ells estan a la xoca, que es diu, no? Esperant a veure si deixa algo interessant en el mercat nacional per tal de completar l'equip altra vegada, no? Perquè hem de pensar que ve lo més dur, ve la Copa i ve el final de la Lliga, més play-offs, i evidentment això no es pot fer amb la baixa d'Albert, per exemple, i no es descarta inclús la possibilitat d'incorporar a un nou jugador. Molt bé, doncs els àrbitres van a ser Fajardo, Gallo i Pérez. Fajardo ja ha disposat a posar el baló en l'alt. Allà han saltat Bramlett i Alston. El baló a la fi que acaba en les mans de Panadero. I ja munta Raúl Pérez l'atac del Fòrum. Williams, un Williams que va estar en el TDK Manresa en companyia de Luis Casimiro, que és un home, com vostès veuran, molt voluminós, de molt de pes, però ja veuen, la primera assistència per a Bramlett i el primer bàsquet del nord-americà en assistència de Williams. Tota l'apariència que pot tindre animal Williams no té res a veure amb la boníssima qualitat que té este nord-americà, un trotamont ja del bàsquet que ha estat en diversos equips també de la Lliga CB. Ahí està Víctor Luengo per a Berni Álvarez, trau per a Bernard Hopkins, el llançament exterior, rebot per Williams, i en els rebots va ser avui Fermín una de les claus d'este partit. Sí, perquè el Fòrum és un equip al que li agrada jugar ràpid, que tira moltíssim des del 6-25, i que té a un ala pivot com Bramlett, que és molt ràpid, i a un altre que és molt gros, però que sap conduir la pilota a la perfecció. És a dir, que tancant el rebot se tindrà moltíssim guanyat en este partit, perquè el Fòrum no puga manar en el ritme, per això. Molt bona defensa dels homes de Luis Casimiro. Carlos Marco, que ha esgotat la possessió del seu equip, ja juga. Recorden, són els primers minuts de joc. 2-0 a favor del Fòrum. Juga Nacho Rodilla per empatar el partit. No ha encertat Bramlett, el que ha jugat ja per a Carlos Marco. Ahí Carlos Marco, que ha deixat per a la finta, llançament, bàsquet, el bàsquet de Raúl Pérez. Són dos punts, ahí assenyala la falta personal Pérez l'àrbitre, Raúl Pérez tenint la repetició. I Carles Marco, que és una... com Paco Vázquez, en el seu passat com a entrenador del Gijón. El va recuperar un poquet, un home que no comptava en excés per a ser jugador d'elit i que va ser una aposta i, de fet, un descobriment de Luis Casimiro. Alston de dos, el bàsquet que no entra, els tres primers llançaments a canasta del Pamesa no han entrat. Mal assunt. De moment, perd el baló Fòrum, que és un dels equips que més balons perd en esta lliga, no així el Pamesa de València, que encapçala eixa classificació de menys balons perduts. També una circumstància a tindre en compte en este partit. Nacho Rodilla, que ja assenyala la jugada en atac per a Pamesa València. Tenim la caiguda i el baló que ha acabat fora, Berni de dos, bàsquet de dos de Berni Álvarez, estrena el compte anotador per a Pamesa. A falta de 7-39 per a la fi del primer quart, 4-2 al marcador. El partit ha començat un tant gelat. I Williams ahir es cobra una nova falta personal. I tindrà per tal, la personal de Berni Álvarez, tindrà per tal possibilitat de llançament John Williams. En el canvi defensiu s'havia quedat Berni Álvarez marcant a Williams i la veritat és que... Ahí no hi ha res a fer. Tenia avantatge, eh? Sí, sí. És un home de més de 120 quilos, però tot i eixe pes, encara que lo de les personals no és lo seu, però fa una tasca intimidatòria important i sobretot aporta molt en defensa. Hi ha falta personal de Carles Marco. Ahí está Gustavo Aranzana. Marco, la primera falta personal. Traurà de banda Víctor Luengo sobre Nacho Rodilla, creuant fora Berni Álvarez. Ahí está Berni. Intenta de dos, no trau per Alston. Mira Alston, bloqueja per a Víctor Luengo.
resten 10 segons, que llàstima que Hawkins no ha pogut acabar. Carles Marco, que separa, penetra, es gira, deixa per al triple de Raúl Pérez, triple de Raúl Pérez. És que és un dels homes, junt a Berni Álvarez, de millor anotadors nacionals de triples. Sí, té probablement el tir amb més paràbola de la Lliga CB. I vem amb molts problemes el Pames a València en atac. Per cert, Manolo, el plàstic que fa de zona sembla poc tens, inclús perillós. Sí, quan hem arribat al pavelló, que hem pogut parlar amb els jugadors de Pames, que està just així, en aquesta canasta assajant, hem pogut xafar-lo i la veritat és que està molt moll, no està ferm, no està rígid, i això és molt perillós quan s'entra ahí dins. El triple de Berni, que vale que no entra, el rebot que l'ha pogut agafar Panadero, Marco, que ja ha jugat per ahí per a Pramlet, deixava Raúl Pérez, però s'ha anticipat en defensa Alston. Al voltant de 5.000 persones les que s'han donat cita avui així de la capacitat de 100.000 que té este pavelló. Sempre registra bones entrades, però és que el pavelló és grandíssim. És molt, molt, molt paregut al de la Fonteta. Juga ja Carles Marco, 7-2 en este primer quart. Marco marcat per Nacho Rodilla, intenta ahir, ha deixat per al llançament de Bramlett, i ahir bàsquet de Bramlett. No sé jo, Bramlett, si l'any que ve estarà en el Fòrum de Valladolid o estarà en un equip de millor jerarquia, perquè té una classe, és supercomplet, i no sé si jo, Lluís Casimiro, tampoc quan tardarà a demanar temps mort, perquè el Pames a València du una empanada mental important. Sí, sí, avui s'han perdut ja Fermín 3 balons, que no és normal. Sense errors no forçats, és a dir, forçats per la defensa, però sense pressió. Marco, que deixa ahí un llançament en semisafata bàsquet de Raúl Pérez, penetra Víctor, bàsquet, perdó, de Nacho. Arregla un poquet les coses amb 11-4, a falta de 5-29 per a la fi. I este primer quart, Marco, que s'ha escapat, la personal de Nacho. Estan gelats com l'ambient. Ahí fora n'hi ha 4 graus. I es diu Aranzana que han estat fins i tot en un ai per que no se n'eixira el riuet, el Pisuerga. El riuet és un dir, perquè han soltat aigua d'un pantà d'ahí dalt i anava creixent el riu, i així quan se n'eixa el riu s'inunda el pavelló. O sigui que, poca broma. El Taba i d'Alston, Hopkins. Amb Alston, bàsquet Alston. Bon tal de Alston a Bramlett, la transició de Hopkins com si fos Magic Johnson, i Alston, que ha sigut ell mateix aquí, acaba l'acció. S'ha recuperat una miqueta, a més a mig de 0-4-11-6 al marcador. Bramlett amb Raúl Pérez, Williams dins per Bramlett. I ha perdut el valor. El Fòrum sí que està justificant que és un dels equips que més valors perd en esta lliga, perquè en atacs estàtics ja és el tercer també que perden. Nacho per a Berni de 3, el triple que vola i que no acaba entrant a la fi. Williams es fa amb el rebot. Marco agafa el carrer del mig. Prefereix eixir més de la línia de 6-25. Williams, Panadero de 2, el rebot per Alston. Nacho Rodilla agafa el carrer del mig per acabar amb la personal de Panadero. Primera falta personal del jugador del Fòrum, i tindrà dos llançaments Nacho Rodilla. Tenim la repetició de la penetració de Nacho, i Panadero que acaba posant-li la mà sobre el braç. Amb el que ha llançat. El Pames a Manolo, que quan és capaç de... Sí, ara ja... El que tu dius, Fermín, és de veres. És que inclús abans, en l'acció anterior de la passada de John Williams a Bramlett, Bramlett s'ha desequilibrat perquè el plàstic este s'ha menetjat, saps? I un poquet esbarat i no ha pogut agafar el valor com esperava. S'ha desequilibrat molt.
La verdad es que tampoco nos habla un remei massa durader, però bé. Massa ortodox, sí. I deia jo que el Pamesa, quan ha pogut córrer, és quan més còmode ha notat, no? Hem vist la transició de Hawkins per a Alston, ara Nacho Rodilla provocant faltes. En estàtic està tenint problemes perquè no s'està encertat des de... en el tir, està en un 37% el Pamesa València. I, òbviament, el poder córrer passa per una pujada en la intensitat defensiva, perquè el Pamesa recupera el comandament del partit i el ritme que més li interessa. Nacho, que ha anotat els dos punts de la personal, 11-8 al marcador. A retallar l'avantatge a només 3 punts l'equip de Luis Casimiro, quan resten 3-52 per a la fi del primer quart. Marco ha creuat per baix Raúl Pérez. Per Bramlett furta molt bé Alston, que estava molt atent. Magnífica l'assistència per a Nacho. Bàsquet, i ara Aranzana és el que s'acosta cap a la taula. No ha demanat temps ara perquè el valor acaba d'arribar a Williams, i ahir és bàsquet, no ha estat atent. Molt atent Hopkins ahir, en veure a Williams ahir a la línia de fons. Intercanvi de bàsquet ara, 13-10. Que bé ha fet la porta enrere. El triple que no, que ara sí que se'l juga Víctor. Triple i empat. Triple de Víctor Luengo. Empat a 13 al marcador. A falta de 3 minuts per a la fi d'este primer quart. Marco, baix per a Bramlett. Talla Panadero, intenta alçar-se. Deixa fora per a Williams, de dos Williams. No anota, el rebot Panadero. Fora. Ahí jugant un fora dins Marco Williams amb personal d'Alston. I ja tens mort, demanat per Gustavo Aranzana. Segons del primer quart, Marco, el que ha rebut de Raúl Pérez dins per a Williams, marca per Alston. Intenta fixar-lo molt bé ahir Hopkins, però a la fi acaba entrant el llançament de Williams. Que bon jugador que és, eh? Quants recursos que té. Extraordinari. S'han fet una salutació molt carinyosa, ell i Luis Casimiro. Quan ha eixit Williams a escalfar. Ahí va el triple de Raúl Pérez. És el segon que aconsegueix el jugador del fòrum per a posar ràpidament un 18-13. 46 segons, Fermín, 18-13, 5 punts. Que ben llegida la situació per Carles Marco, eh? Com ha buscat Raúl Pérez en el triple, en Isaac, en el contraatac. Retalla Alston, que ja estan els números habituals en ell. 4 punts, 2 rebots. No ha entrat Panadero en l'intent triple. Nacho Rodilla. Es creua Hopkins. I ha fet el bloqueig d'alt Víctor Luengo. Aquí li aplega el baló. Finta Víctor, trau per Alston. Finta Alston, Bramlett davant, a punt de furtar-li. Li posa la mà personal. Està diguent-li Luis Casimiro a Nacho que acabe el baló en l'altre costat, que és on estava tot sol Berni Álvarez, en el territori de 3 punts. Però allà ha d'afonar més, no?, per acabar de manejar més la defensa del fòrum. No ha estat així, però ara intentarà arreglar-ho. Nacho, el que finta Carles Marco, maravillosa, la finta extraordinària. Entre o no entre, igual té, ahí sí, Hopkins, Mr. Iman. I això és perillós, has vist? Ui, que bé, Bramlett, meravellós. És un jugador esplèndid, Bramlett, eh? Un jugador interessantíssim, completíssim, darrere, ràpid en la transició i sobretot que se li nota un jugador d'equip, eh? Sí, sí. Ahí se ha cobrado la falta personal Víctor Luengo en entrar dins de la zona. Concretamente, en Panadero. Un Bramlett que ha estat a Cleveland Cavaliers en la NBA y en la Cross a la CBA. I que esta temporada és la primera que s'ha incorporat al bàsquet espanyol i europeu, així al fòrum.
un extraordinario fichaje para el equipo de Aranzana. Y el 20 de nuevo al marcador, a falta no más de 38 segundos, de los cuales 15 son de posesión para el Fòrum. Panadero que finta, penetra, trau el balón fuera, vuelve Hopkins, ha llegit la jugada, atención al contraatac, Víctor, básquet de 2 de Víctor Luengo, 20-21 al marcador, rapidísimo el Fòrum, pero no hará buda pararse Raúl Pérez, primera vegada que es coloca per davant el equipo de Pamesa en el marcador, a la fin de este primer quart, resten 7 segundos. Bramlett, y ya falta personal de Víctor Luengo, esa, la quinta falta personal, la primera de Víctor, y ahora comenta en Bobby Martin, amb 42 puntos de valoración ACB, Hopkins, el récord el TEI, contra el Barça, 43 puntos de valoración. Pues a Rad Bramlett, como a Banner de América, y ese primer llançament de personal, se ha sentat Bernie, son 3 segundos que queden, jugada que han dibuixat en el temps mort, ahí va Hopkins de 3 y no entra, el llançament de Bernard Hopkins, acaba el marcador empatat a 21, primer quart, igualtat en el marcador. Fermín, la última solución. Mira Fermín cómo ha acabado. Han estado parlando ahí en el, los dos entrenadores y los árbitros en el temps entre el primer y el segundo cuarto y los mateixos árbitros els han dit, bueno, ¿qué fem? Y han dit tant Gustavo Aranzana com Luis que ho llevaren, que abans que perillar la integritat d'un jugador, pues es mejor que ho lleven de una y no pasa res, ya que no estiguen pintades, árbitros aclarixen molt bé dins de la zona, no pasa res. Queda menos estético, pero es más seguro. Sí, exacto. La del centro está también igual, pero ella preocupa menos. Y ahora, pues, los jugadores colaboren también, llevar esos tiretes de celo que ya, de cinta adhesiva, porque es enfadoso. Pues el entretemps que está durant més del que toca per allà de la cinteta, eixiran els mateixos 10 que han començat en un i altre equip, és a dir, Nacho Rodilla, Alston, Hopkins, Luengo i Berni Álvarez, per part del Pamesa de València, per part del Fòrum, Marco, Panadero, Raúl Pérez, Bramlett i Williams. Allà va el segon quart, el valor que la toca Bramlett, Marco, juga amb Williams, Williams que intentava ahir fer la continuació cap a dins però que no ha pogut, sí que ha hagut un canvi, és Roman Montañez el que entra per Panadero. Y ahora el básquet de 2 de John Williams, 23-21 al marcador. Alston, para per a Víctor, ahí va Víctor, pica baix per a Hopkins, que es fa espai, no anota. Alston que buscaba el balón y a la fi Williams la tira fuera, el balón será per a Pamesa. Estàtic li costa el Pamesa notar. Molt. Alston s'ha fet lloc a llançar de 2 i bàsquet. Ahir menejant-se Alston té molt avantatge sobre Williams, el que passa és que Williams ocupa la meitat de la zona, n'hi ha molt de lloc per on passar. Avui Alston ha de ser més que mai un 4 que li jugui de cara a Williams perquè... que bé. Llàstima que no s'ha notat perquè Williams... es un manual de movimientos pro de la anella. Víctor Luengo, el que dobla el balón allá afuera, pero Nacho no ha plegado, corre Bramlett el contraatac. Ha podido tocar el balón Víctor y enviarlo per línea de fons. De Víctor ahí en la recuperación defensiva. Es desespera Luis Casimiro a la banda. Y al que no han visto en cara, hoy
esa Pat Durham. Pat Durham la otra día davante el Besiktas ya va a ser proclamat per que ve Bramlett. Proclamat per Luis Casimiro com el 4 o 5 primer reserva de l'equip per damunt de Rubén Burgos. Nacho Rodilla jugant ahir 2-2, trau per Alston des d'ahir, des de la botella, no ha anat, ara corre Raúl Pérez, però no s'apara per a Carles Marco. Marco amb Montañez, triple de Román Montañez, triple anotat per Román Montañez. Tres de cuatro en triples, el fórum. Sí, sí. 28-23 al marcador. En tirs de tres estan molt emparellats. Sext equip és el fòrum, sèptim el Pamesa. En esta lliga ACB. Marco Williams. Baix, finta, llança, no anota. Raúl Pérez, però la fibra més ha pogut fer amb el baló. Menys mal que no ha anotat, ha pogut recuperar. Alston per al Luengo. Ja està preparat. José Luis Maluenda a la banda, també Millera. Introduirà canvis Luis Casimiro. Finta de 3, penetra Víctor. I haurà falta personal. Primera de Román Montañez. I haurà de fer llançaments. No, a la banda, diu l'àrbitre. No la considera com com a acció de tir, s'assenta Williams. Entra Jordi Llorenç. Qui té ara la papereta amb Alston. Que bé s'ha escapat Alston. Bàsquet de Derrick Alston. La deixa clavat en la primera a Jordi Llorenç, fixant-lo a l'esquena, fintant-li cap a fora i marxant per la línia de fons. De 3, Marco no entra, el rebot ara l'ha capturat Maluenda, ja s'han produït més canvis en Pamesa, entrat Maluenda i Millera. Rodia i Berni Álvarez després s'han assentat, busca Hopkins, amb Bramlett, trau fora per a Víctor, de 3 Millera, triple, el triple que no entra, el rebot que la captura Montañez, recuperava quasi Millera. Román Montañez i Millera, la parella de bases l'any passat en el TDK Manresa. Els dos han trobat nova destinació. Montañez, Marco a punt de furtar Maluenda, Raúl. Que bé. Quin tirador de Raúl Pérez. I Raúl Pérez, magnífic. Millera el que ha deixat per a Maluenda, de 3, el triple que no entra, el rebot que l'ha capturat Marco. I Marco al contraatac, rapidíssim, i a punt de furtar Millera. I ja tens mort demanat per Luis Casimiro. 30-25 al marcador, a falta de 5-38 per a la fi d'este segon quart. Del que va deixant-lo el fòrum, no? I això és el que he d'intentar variar un poc l'equip de Luis Casimiro. Suposo que és el que haurà dit el tècnic en el temps mort. Que el ritme del partit no el porta sempre per al que li interessa a al fòrum, que marca també un poquet el ritme el Pamesa. Alston, personal de Bramlett. La segona falta personal de Aaron Jordan Bramlett. I es prepara un nou canvi també al fòrum. Jesús Chagoya, en el que està ja a la banqueta, mentre Hopkins es fa lloc ahir dins. No anota, avui no està fi Bernard, però no passa res. En el quart en el que es desperte serà més que suficient. Menys el cap, com volen dir, avui no estic jo molt fi ahir dins. La jornada passada contra el Càceres va fer 11 de 11 en tirs de camp. Va gastar les reserves. Magnífic Bramlett.
11 punts per a ella. És un jugador amb una elegància d'aquells de gravar tot sol, seguir-li una càmera i després disfrutar. El tap de Jordi Llorenç, i a canvi hi ha Pat Durham, que s'incorpora al joc, se'n va Hopkins. També Bramlett descansa i entra Jesús Chagoyen. Malu amb Alston. Alston torna a fer-la d'abans, no entra, però hi ha falta personal. Ho té més fàcil Alston ara que no està John Williams en pista. La primera falta personal ahí de Jordi Llorenç. Alston que anota. Sis punts d'avantatge de moment per al Fòrum de Valladolid. Erra el segon llançament d'Alston. I ha eixit el contraatac. Atenció, ahí ha topat Román Montáñez, però ho ha aclarit Jesús Chagoyen. Sembla que es podia haver fet mal Román Montáñez en eixa penetració, sobretot per com ha caigut. Afortunadament no sembla res greu. Es reincorpora ja a la defensa, poc rinquejant, però bé. 34-26 més 8, màxim avantatge de Fòrum. I atac de Maluenda sobre Román Montáñez. Li toca treballar de valenta pa més ara per a recuperar-se en el marcador. Després d'ixe 34-28 i falta de 4-13 per a la fi del segon quart. Román Montáñez. La penetració per a Raúl Pérez. Ha recuperat Alston. Alston que s'ha aprofitat ahir de Marco, que penses que li ha fet una deixada. Bàsquet de Derrick Alston. Falta personal de Román Montáñez. I hi haurà llançament addicional, per tant, per al jugador de Pamesa. Corrent, Manolo, és l'única manera que té el Pamesa de trobar cistella. Afortunadament ha anat Alston, el llançament addicional, es redueixen una miqueta els avantatges, només 6, 34-29, a falta de 3-40 per a la fi del segon quart i arribar al descans. Marco amb Montáñez. Marco. Molt bé, que bé ha fet ahir el pick and roll per a que acabara Jesús Chagoyen anotant. I 36-29. Alston amb Víctor. Mira Víctor de deixar el baló per Alston. La personal de l'home que està al terra, de Llorenç, que serà la seva segona. La seva segona falta personal. I hi haurà tirs, perquè el Fòrum, això sí, en este segon quart ha entrat molt pronte ja en el bonus. Llança Víctor i anota. 36-30, falta de 3-11. Per a la fi del segon quart hi va el segon llançament i bàsquet de Víctor Luengo. 5 punts d'avantatge. 9 punts Víctor Luengo, és que anota de moment. Marco amb Millera. El valor que acaba baix per a Raúl. No ha anotat Raúl, afortunadament. Raúl Pérez s'ha fet amb el valor Millera. Rada el valor per al triple de Durham, que no anota. Montáñez, que s'ha fet amb el valor. Marco. És de 3, el triple que no entra.
a errar triples un y altre, pero la estadística continúa sent millor del fòrum en ese sentit. Alston, Maluenda, Miller Alston, ahí prácticamente se le había escapado el balón a Derrick Alston, que ve Víctor recuperar, pero sembla que le ha señalado falta personal Fajardo. Es la segunda falta personal de Víctor Luengo. Marco. Ha pogut recuperar encara Paco Martín, que s'ha incorporat també al joc. Atenció, hi ha la pilota enrevesada entre Jordi Llorenç i Alston. I Durham, perdó. I 36-35 al marcador, a falta d'un 58. Marco, i bàsquet de dos de Marco. Ho estava buscant, eh? Ho estava buscant, Marco. És la primera cistella, els primers punts que anota. Un home important en els sistemes ofensius, no sols a l'hora d'organitzar-los, sinó també de decidir, Carles Marco, en el fòrum. Millera que deixa per la penetració de Durham Bàsquet. Magnífica l'assistència de Millera, veient la penetració pel mig. Una vegada s'havia obert la defensa de fòrum. 38-33, menys 5 per a Pamesa. Tap, ara el que ha fet Alston ahir a Jordi Llorenç, que se ho treballa per a treure la falta personal. Manolo, 22-14 en la lluita en el rebot a favor del fòrum. Pues ja t'ho dia abans de començar el partit. Per això t'he comentat lo de important el rebot. I 6 en atac, eh? Sí, sí. El Pamesa només ha capturat un en atac, ha sigut una cistella de Hopkins. En canvi, el fòrum està anant més al rebot ofensiu, la qual cosa parla també del nivell de mentalització d'un equip i de l'altre, no? La disposició psicològica. Jo veig més clavat en el partit del fòrum que al Pamesa. El Pamesa sembla com que està esperant que arribi el moment a posar-se les piles, a despertar, però contra el fòrum és perillós, perquè és un equip que, si entra en ratxa, els seus tiradors són molt certers i perillosos, i després dins, si Bramlett i Williams segueixen en la banqueta mentre el partit va transcorrent i no s'han de carregar de faltes, quan arriba l'últim quart amb ells dos, òbviament el fòrum és molt millor equip que en Chagoyen i Jordi Llorenç. Està fent... De moment li va molt bé la rotació a Gustavo Aranzana, però si és de dos i per poc no és de tres el llançament de Jesús Chagoyen. 41-35. Però és el que tu dius, si arriben al tercer i últim quart amb Williams i Bramlett descansaets i en plenitud de facultats, va ser molt complicat, però bé, queda molt de partit. A punt de recuperar Pamesa, no, Martín, Marco, deixa bloquejar dalt Jordi Llorenç, el llançament que no entra, el rebot Llorenç. A la fi Maluenda, com un gat, s'ha fet amb el baló, corre, corre, que te corre, s'apara, era Millera. I Alston, magnífic, extraordinari, de Rick Alston, de xapó. Quin rectificat. Quin rectificat ha fet ahir dins per a treure-li la falta personal, ahir tenim la repetició. Es bota el baló, salta, rectifica, apoya en el tauler cobrant-se la personal de Chagoyen. I a més, un llançament addicional. Les estadístiques de la Pantera Rosa són espectaculars, eh? 16 punts del total de 39 del seu equip. 7 de 11 llançaments de camp, 4 rebots i 2 taps. Pues ahí va, llançament addicional, abans l'ha notat. I ara també Derrick Alston, que fins i tot ha millorat en eixa vessant. Passes de Carles Marco? Pues jo crec que sí, però a la fi acaba en una persona a la Millera que li diu a Gallo que... que podia haver segut les dues coses. Jo pel que he vist en la imatge m'ha semblat passes de Carles Marco i després ja la posterior, el posterior contacte, que és el que han fet, el que han volgut assenyalar els àrbitres. Pues ahí hem vist el llançament de personal de Marco, que ha notat.
els dos tirs per a deixar a falta d'un minut de no res, un segon, 43-40 al marcador, pues arriba al descans amb 3 punts d'avantatge per al Fòrum, 43-40, i tot per decidir, no hi ha res clar, sobretot perquè en este segon quart no han estat els més importants d'un i altre equip sobre la pista. Els entrenadors fan la rotació i guarden per a els dos quarts que venen, que ahir sí que, evidentment, per lògica va decidir-se tot el que va ser en este partit. Han millorat en algo les estadístiques de Pamesa. Des del pavelló Pisuerga, de moment és tot. Pas endavant per a Xavi Blasco i el programa Esports. Tornem en la segona meitat. Gràcies, Manolo Baró. Efectivament, tornarem en la segona part. Esperem que el Pamesa aconseguisca... I determinació. Marco el que ja monta l'atac amb Bramlett. Marco Bramlett. Rodant el baló per fora per a la penetració. A punt està de caure Román Montáñez. I a falta personal de Maluendas, la tercera. S'ha carregat molt pronte de personals José Luis, Marco, Montáñez, finta el tir Montáñez, penetra, deixa baix per Bramlett, finta Bramlett, li furta el baló Alston. Demanava falta personal Bramlett, sense molta existència, tampoc sigui la veritat. Montáñez, 10 segons de possessió li queden a... Fòrum, personal de Víctor Luengo, serà la tercera també, perillós, que Víctor es carregui en l'inici ja d'este tercer quart, en els primers 30 segons de la tercera falta personal. Marco baix per a Bramlett, marcat per Alston, el semiganxo que no ha entrat, el baló que acaba en les mans de Nacho Rodilla. Té a Hopkins allà al costat, preferís doblar Alston fora. Víctor, Maluenda, Hopkins, marcat per Williams, de fora cap a dins, Hopkins, el triple, que no entra, però el rebot per aquí, per a Hopkins, clar, que ha acabat enviant Raúl Pérez el baló fora, 23 segons de possessió, per a Pamesa, Nacho Rodilla. Alston, a punt de furtar-li el baló Montáñez. Víctor Luengo, 10 segons de possessió ara per a el Pamesa, Alston. Tard i s'ha passat d'Alston a Rodilla, tenia que haver sigut abans. 4 segons i triple de Nacho Rodilla. Al límit, pràcticament, col·loca 43-45 al marcador. Impressionant, Nacho, eh? Sí, no, Nacho, de la classe de Nacho i de la capacitat per a decidir, crec que no ens cansem de parlar mai. Que llàstima ahir el baló, que es desespera Luis Casimiro per com l'havia deixat Maluenda. Maluenda no vol ni mirar a Casimiro. Ha tingut mala sort Maluenda també, perquè ha entropessat en el peu d'un jugador del Fòrum i ha perdut l'equilibri. Nacho Rodilla amb Alston. Alston de dos, no ha anat. Hopkins sí que es fa amb el rebot, comença de nou. Controlant molt més el rebot ara en este tercer quart, sobretot l'ofensiu, el Pamesa València. Maluenda que ha deixat per Víctor. Mira, Víctor. Deixar el baló per a Hopkins, que penetra i anota. Ara sí. Ha fet Hopkins el que es té acostumats. Vaig a una passada que ha fet Marcos ahir, la de l'oblit, pràcticament. Hopkins, de dos, dos seguides de Hopkins. Quan començarà Hopkins a funcionar, en seguida les seues estadístiques millorarien i ficarien el Pamesa en el partit. Doncs avantatge de 4 punts, Bramlett, tot sol ahir, el tap d'Alston, que acaba sent personal. Esta falta és d'aixes importants, perquè
no dices que el jugador contrario te pasa una esmaixada con volea Bramlett. No anota, no está fi en el llançament de personas Bramlett. Afortunadamente per a Pamesa. El segundo que sí que entra. Y dir que los tres únicos rebotes ofensivos que ha capturado el Pamesa Valencia en este partido son de Hopkins. Nacho, escuadra de tres, el triple que... De dos, diu Fajardo. Per tal, ya que donar-li la Alston. El rebote ofensivo, un altre. Important, sí, sí, que el Pamesa treballi esa faceta. 4-6-5-1. Marco de tres, el triple que bala y no entra Williams amb el baló. De dos Williams, bàsquet de Williams. Jo voldria d'estos jugadors en el meu equip sempre. Sí, Williams és un jugador... Poc espectacular, molt d'equip i fent-ho tot bé. Hopkins per al triple que finta Nacho, ahí hubo personal de Marco que no han assenyalat. De dos, no entra, la fi Bramlett toca y envía fuera. Nueva posesión para Pamesa Valencia. Ahí está Víctor Luengo. Mira a Nacho Rodilla, que es el que rebe el balón. El bloqueo el fa Hopkins. Hopkins de fora cap a dins amb Bramlett, trau el baló més a fora, dalt de la botella per a Nacho. Nacho, que penetren, que llàstima, però el baló és per a Derrick Alston, que estava ahí molt atent per a recuperar i anotar. 48-53, mana Pamesa en el partit, porta el ritme i pinta de taranja. Williams. Oh. Bàsquet de Williams, personal d'Alston, tercera, el riu Alston, conversa amb Gallo i amb Fajardo. Manolo, i la predisposició mental, l'actitud de l'equip del Pamesa ha canviat dràsticament en este tercer quart. Y un reflectir sobre todo la manera de conseguir cistelles del Pamesa, que ha sido sobre todo a base de rebotes ofensivos y de transiciones rápidas en base a una buena defensa, ¿no? Cuando vas al rebote ofensivo, vol dir que estás muy clavado en el partido. Ahí viene, ahí podía haberse hecho mal Víctor. Sí. En la jugada, Carles Marco amb el baló, Maluenda, que había posado la mà. Carles Marco, li la furtava Alston, trau fora per a Williams. Molt desllavassat, ara l'atac de Fòrum, però Williams està per arreglar-ho. Tampoc el segon llançament de ganxo, afortunadament abans la segona persona l'havia sigut de Hopkins, no la tercera d'Alston. Ara Hopkins, encara Williams, se'n va estar baix i personal. Serà la segona de Williams. Està protestant Gustavo Aranzana a Pérez per la senyalització d'eixa falta personal. I Bernard Hopkins, ahí tenim la repetició. Li toca claríssimament el braç al jugador de Pamesa Williams, ha notat el primer Bernard Hopkins. També el segon, 50-55, a falta de 4-35 per a la fi del tercer quart. Marco, que assenyala jugada de cap per al Fòrum. Doble bloqueig d'ara, es queda Bramlett sol. Martín, el que finta, torna a Marco. Penetra Marco, busca un llançar, però estava bé Alston i a la fi tot sol Williams. No està massa lúcid avui Carles Marco, el Fòrum ho està acusant. Però John Williams jo crec que avui està resolent i compensant tot el que la resta de companys no fa. El baló li ha arribat baix, Alston marcat per Williams. Nacho Rodilla, finta, dos segons, un segon. I esta és la cosa que no val d'esta norma.
perquè el valor havia caigut en mans del Fòrum. Diu que és possessió esgotada, Fajardo, i per tant s'ha de treure de fons. I no ens cansarem de repetir-ho, algo haurem de fer amb esta norma, perquè no és lògica ni normal. En teoria, este estiu hauria de canviar-se. De repensar-se, això, clar. I Román Montañé, de director d'orquestra ara del Fòrum. Carles Marco rep un, crec que merescut, descans, més que res perquè aclarisca les seues idees. Balons a Williams baixara, doblava i Williams però ha pogut recuperar molt bé defensivament Nacho. Ahí va Nacho, de dos. Està clara Nacho, eh? Claríssima. Hopkins, que s'ha pogut fer amb el baló. De vegades pipen xorrades i de vegades allò que tenen tan clara i baix no ho pipen. Maluenda ha tallat Berni Álvarez, que ha tornat a la pista. Mira, Berni de dos, no anota, a la fi el baló per a Maluenda, es desespera Lanzana, furta. Lalo García, que ha deixat ahir per a Montañez i en atac. Molt bé, Nacho Rodilla. Molt llest, molt intel·ligent, com sempre. És la primera falta personal de Lalo García, tenint la repetició. Román Montañez, que agafa el camí del mig, esquadra Nacho perfectament, l'espera i el tomba. Maluenda. Isberni a fora, però juga per a Nacho Rodilla, fent-se ja Hopkins. Ara bloquejat a Hopkins per a Nacho, un 2 contra 2. Hopkins de dos, no entra, s'acabava la possessió, va poder llançar la pressa i tornem al cuento. I ja tens mort. Demanat per Luis Casimiro o per Aranzana, no sé, no m'he donat compte, igual té. Té pinta de ser més de... Sembla d'Aranzana. Sí, més d'Aranzana, perquè tot i que el Pamesa no està acabant de rematar el seu bon començament de quart, ja veiem com ha igualat l'estadística en la lluita, en la pintura, 26 rebots per als dos equips, per a cada un. Òbviament el Pamesa si controla la pintura, després té molt guanyat perquè, òbviament, té més qualitat. Ahí veiem a qui mana en esta llista de rebotejadors, que no és un altre que Derrick Alston, seguit per Bernard Hopkins. Ahí tenim Aranzana, les instruccions, Manolo. I sobretot que el Pamesa, si no haguera comès un parell de pèrdues absurdes en algun que altre atac, ara estaria millor col·locat en el marcador. Sí que ha de preocupar-li a Luis Casimiro que el Pamesa ha esgotat en els dos últims atacs la possessió. Perquè això vol dir que no hi ha fluïdesa ni desclaració. Tornem al que ha sigut un poquet la primera part del primer quart, no? Moltes dificultats quan es tracta d'atacar en estàtic la defensa del Fòrum, que en ses xerangoixosa, pues, provoca estirse en males condicions i al límit del Pamesa. Román Montañez, Lalo García. Un històric. Lalo amb Martín. Williams, allà va Williams, que és com un tren en marxa, quan encara la cistella. I com es meneja, eh? Sí, sí, és que... Els canvis de direcció, de ritme que fa, tot amb una tècnica individual depuradíssima. I la tercera, ara sí, d'Alston, eh? Això sí que és més preocupant. Williams que ha anat a millera Alston des de la banqueta. Diu tercera, tercera. Tercera, tercera. Ara ha anat a Williams, és dos tirs lliures, és que ho fa tot bé. És en el que pitjor està el Fòrum avui, en els llançaments de tirs lliures, està en 7 de 14. Este home és com l'Ave, com l'Alaris, este. Maluenda en rodilla, Berni. Hopkins, anella passada personal de Bramlett. La veritat és que sembla tap clar del jugador de l'Universitat d'Arizona. Sí.
Va a la señora Fajardo. A Bore, la repetición. Anella pasada y pues sí. Contra Tauler, si vols. Pero no semblaba persona. Hopkins, que sí que anota, es la tercera también de Bramlett. Per tal, Bramlett y Alston, dos importantes de este partido en certes dificultades. Y Hopkins, que torna a anotar, es dos tiros lliures. 54-57, a falta de 35 para la fi del tercer cuarto. Martín buscando ahí picar el balón a Bramlett. Bramlett amb Alston, que le busca la personal. Claro, ahí no puede intimidar tanto Alston ahora, pero ya que no le caiga la cuarta. Y Bramlett anota 56-57. Nacho y falta personal de Montañez. Y a cambios al fórum, Bramlett y Montañez se van. Montañez porque en T4, Bramlett per descansar una miqueta, per reservarlo en esas tres faltes personales también. Nacho anota 5-6-5-8, a falta de 11 para la fi del tercer quart. Y hoy molt bé des de la línea de tirs lliures el Pamesa. Només n'ha errat un. Está en un 94% después de anar 10 vegades a més de 18 a la línea de tirs lliures. Es un percentatge que ja voldríem tots els partits. Sí, sí. Pues Carles Marco, que ha tornat a la pista amb Lalo García. Mira Lalo García de penetrar, Alston. Allá va Maluenda, que ayuda a la fi entre Maluenda y Rodilla. Maluenda, que agafa el camí del mig, separa y busca pasar sobre el bloqueo de Alston. Lil deixa Hopkins. Fará per al triple de Nacho. Triple de Nacho Rodilla. 56-62. 30 segundos y 15 de posesión para el fórum. Marco. Dins para Williams. Williams intenta hacerse lloc. Arreplega el balón y anota. De una manera o de otra es l'home que está aguantando a este fórum dins del partido. Sí, en este cuarto prácticamente ha sido el único que ha anotat para el fórum. Sí, sí. Aranzana ya ha demanat smart. Porque no Valencia. Pues a Valencia ha fet el que estaven demanant en els dos primers quarts, és a dir, ha sigut més mentalitzat, amb major duresa defensiva, anant al rebot ofensiu, per a mi un detall important, perquè demostra la major ambició de l'equip de Casimiro en este tercer quart. Ha millorat en el rebot, que al descans era favorable al fòrum, 22-15, en este quart 27-28 per al Pamesa València, amb 5 ofensius de Hopkins, 3 de Derrick Alston i un de Maluenda. Òbviament, això ha fet que el marcador ja capgiri a favor dels valencians, perquè en percentatges la veritat és que els dos equips estan molt, molt igualats. Pues ja a punt de començar l'últim quart. Durham, que s'ha incorporat al joc de Pamesa, també amb Alston, Hopkins, Nacho Rodilla i Berni Álvarez, per part del fòrum William Marco, Lalo García, Bramlett y Raúl Pérez. Arriba la hora de la veritat. Ahí está Marco amb Williams. Rodo el balón per fora, Lalo García, que intenta jugarlo dins per a Bramlett, marcant-lo sobre, marcant-lo Alston, per damunt. Marco y personal en atac, molt ben vista per Fajardo de Marco, que ja no sabia molt bé com acabar la cosa, perquè tenia una llepassa damunt que era Nacho Rodilla, havia d'intentar deixar la safata i ha acabat espentant-lo al jugador de Pamesa. Nacho amb Hopkins, Alston, Pat Durham, està fent-se lloc baix, fora per a Berni Álvarez, Alston, baix per a Durham. Ahí de dos Durham, anota, no llança, el rebot per a Hopkins, finta el triple Nacho, rodilla de dos, Hopkins, Durham, ha aixafat la línia de fons,
Raúl Pérez dio el balón para Pamesa. Es una decisión que fica de nervios a la afición de Fórum, evidentemente. Porque le quedan 10 segundos para completar la ataque a Pamesa. Dermi, que ve a Dixat ahí, para Alston, de dos, básquet de Derrick Alston, 58-65. El Pamesa ha sido en este último cuarto cambiando la segunda estructura, es decir, introduciendo a Durham como aler alt. Yo creo que para castigarme se encara el choque interior del Fórum. Bramlett, que anota, vale el... Els dos punts de Bramlett, tiene ahora tira adicional. Ho ha fet tot ahí baix, Bramlett. La verdad es que Bramlett y Williams ahí dins son unas máquinas. Ahí tenim Williams, Marco, el que Rada le assisteix per a Bramlett, que molt bé pivota pa acá dins. 60-65 al marcador, a falta de 8-31, 5 punts del Pamesa València. Dermi, Hopkins i personal. Quarta de Bramlett, que ha agafat a Bernard Hopkins. L'Avis Pérez i li l'ha pitat. Es desespera un tant Bramlett perquè diu que estaven en la lluita per la posició. Serà d'anar a la banqueta. Aranzana així ho ha manat. Ja juga Hopkins. Quinze segons de possessió, Durham a Hopkins. De fora cap a dins Bernard Hopkins, el tanquen molt bé. Està molt bé ara l'ajuda defensiva de Raúl Pérez. Lalo García amb Marco. El bloqueig de Jordi Llorenç, que ha substituït Bramlett. I ja passes. Passes de Raúl Pérez. Possessió per a Pamesa. Possibilitat d'eixamplar un poquet més l'avantatge. A falta de 7:40 per a la fi del partit. Nacho de dos, tap, el rebot d'Alston i el bàsquet d'Alston, 60-67. En el tercer quart ha sigut Hopkins qui ha tirat el Pamesa, ara és Derrick Alston i està assumint més responsabilitats en atac. 21 punts ja Fermín i Derrick Alston. Marco baix per a Williams, que no arriba, i des de luego un aliup no era. Tampoc no és un home Williams com per a llançar-li el xuc. Per això dic que li demana temps mort Gustavo Aranzana perquè no... Acaba de posar-se el seu equip les piles. Afortunadament, Pamesa està fent-ho molt bé, tant en el tercer com en l'últim quart. Si en el tercer ha despertat Hopkins, ara manté les coses dins de l'ordre. Alston, 60-67. Ara ja és una qüestió que Nacho Rodilla controli el partit com ho està fent. I el Fórum, probablement aquesta mala ratxa que duen en la Lliga amb 4 derrotes consecutives, puga començar a pesar ara en l'ànim de l'equip d'Aranzana. I si el Pamesa segueix en defensa com està fins ara, i sobretot en atac, és capaç de seleccionar un parell de bons llançaments, estem en una fase decisiva com perquè l'equip de Casimiro trenqui el partit. S'ha acabat el temps mort. I es col·loquen ja per a traure de fons Alston. Avui tenim Williams i Paco Martín, Nacho Rodilla, per Alston, Berni Álvarez. Alston, finta. Hopkins. Magnífic. Hopkins, extraordinari. Aclarat per a Hopkins, el Jeffara cap a dins.
extraordinari. La personal ara de Berni. I ahí tenim la jugada d'atac amb Marco, assenyala la número 1 per al fòrum. Llorenzo que ha combinat amb Marco Williams. Marco de 3, el triple que entra. 63-69, a falta de 6-30. Molta determinació de Carles Marco en esta acció. A 6 puntets. Nacho amb Alston. Creu a Berni Álvarez. Raúl Pérez el que el marca. El balón acaba amb Pat Durham de 2. No entra. Però a punt de recuperar Durham Williams ara, el que ha tornat a deixar per a Marco. Ahí va Marco. Bàsquet de Marco. Temps mort de Luis Casimiro. Ni una cosa ni l'altra ha fet el Pamesa. Ni ha mantingut la intensitat defensiva, ni ha seleccionat bé els llançaments. Hem vist a Durham fer un llançament sense centre al rebot, un llançament amb un home molt pegat. I així la intel·ligència de Jordi Llorenç, un home que fa el treball brut a les mil meravelles, home de confiança de Gustavo Aranzana allà en el Lleó, se l'en va emportar així al gran rival, al Fòrum de Valladolid, fa ja dos temporades, i ahir li ha fet una autèntica pantalla perquè Carles Marco trobarà el corredor fins la cistella, fins la cuina, i anotarà aquesta safata que ha provocat el temps mort de Casimiro. Recorden 6-0-4 per a la fi del partit, Pamesa València, 4 punts d'alt, 65-69 al marcador. I ahir la llista d'anotadors de Rick Alston, 25 punts, 16 Bramlett, 16 John Williams, 14 Nacho Rodilla. Alston, la veritat és que és un valor segur, eh? A este la crisi de la bolsa no li afecta. No li afecta. Nacho amb Alston, mira Alston, arriba fins baix, fa passes, diu l'àrbitre en la parada. Possibilitat del fòrum d'estretar més el mínim avantatge de 4 punts que du Pamesa. Ara toca defensar en les ungles. Hopkins. Llorenç amb Durham. Pues quasi res. 2 de Llorenç, tir addicional. Jugada de 3 punts per a Jordi Llorenç, el que no ha pogut defensar amb claredat Durham. 67-69, a falta de 5-36. I Llorenç, que pot deixar només l'avantatge en un puntet, com així ho fa. Doncs partit nou, a falta de 5-30 per a la fi de l'últim quart. Nacho Rodilla, que bé ens vindria un triple de Berni ara. Nacho Rodilla per a Durham. Alston, mira Alston, de llançar de 2. Hi ha falta personal. De Llorenç és la tercera. De Llorenç no pot ser. No, Williams. Williams. Hosti, en la megafonia han dit Llorenç. Alston. Ha tingut temps de secar-se les mans i tot, per enxufar-la. Se seca les mans amb el pantaló. I 68-71. A defensar com a valents cadascuna de les jugades. Que ve a tallar Bernard Hopkins. El passe que intentava Ibaix Williams. Baló per a Nacho, com no. A posar l'ordinador en marxa i controlar la jugada. Pat Durham de 2, no entra, el rebot no l'agafa Hopkins, ja falta personal. No està encertat Durham. No. I quan tu no està encertat, doncs no deu forçar la cosa. És a dir, amb Berni en la pista, doncs es pot intentar allargar més la jugada fins que li arribi el valor. Marco.
Ix Martín a rebre ahí fuera. Finta Martín, no, busca al final a Raúl Pérez. Paturham, Raúl Pérez, de dos que no entra, el rebote a la fin. Magnífico Jordi Llorenç. Ahí va Williams, y este sí que no. Este sí que no, has visto el cambio de dirección que ha fet. Pero alguna cosa Magic Johnson el va a timbre en el seu equip, en la gira europea. Efectivamente, sí señor. Porque pensen más o menos igual, El básquet que pasa o que genera el seu servei es de alta escuela. 70-71, a falta de 4 minutos. Ataque importante para Pamesa, s'ha de notar. Para mantindre esa mínima ventaja en el marcador. Nacho, amb Baston, que finta en territorio de dos, Hopkins, personal. Claro. La verdad es que podría haber sido... Zona. Zona, 3 segundos en la zona. Sí. Yo creo que es el que reclama Venezuela del Fòrum, porque Aston ya había rebut de rodilla en una penetración, ha fintat, ha aguantat, y Hopkins estaba prácticamente ya dormint en la zona. 70-71, Ahí va Bernard Hopkins. Ha anat a Bernard Hopkins. Possibilitat de 3 punts d'avantatge per a Pamesa. I així ha anat també Hopkins el segon. Apreta el puny. Carles Marco. Martín, amb Carles Marco, Raúl Pérez, fent-se lloc de dos, Jordi Llorenç, no, ara ha tirat una pedrada, però que ha replegat com no Williams. I n'hi ha falta personal de Hopkins. Quarta. És la quarta personal, sí. Pues en 4 Hopkins i en 4 Alston. En estos 3:27 que resten. Williams que la enchufa dins, com no. I el segon que també entra de Williams. 72-73. 20 punts per al gros. I això que no estava bé avui en els llançaments de tirs lliures. Estava en 2 de 5 fins a estos dos que ha notat, però quan arriba l'hora de la veritat, millorarà els seus percentatges. Qui ho havia d'arreglar? Pues Nacho, com no ho has dit tu abans també, és normal. És ell el que ha de prendre ara totes les decisions sobre la pista, perquè és la millor manera de guanyar quan el partit està així. Llorenç, amb Marco. I jo crec que ho passes de Marco. Raúl Pérez, no entra. Hopkins sí que es fa amb el baló. Baló d'or de Bernard Hopkins. Allà va Víctor, finta de 3, Nacho s'apara, diu així, n'hi ha molt de temps per a acabar fent el que toca. Personal de Marco, tercera personal de Carles Marco. Com els dos ja estan en el bonus, doncs llançarà Nacho Rodilla, que tal com estan les coses, del millor que ens podia passar. Sí. Ara Nacho, que és, diguem-ne, és maniobra habitual, suposo jo que anirà congelant moltes possessions, buscant la provocació de faltes, sobretot si el Pamesa no està massa lúcid en atac, serà ell qui assumís aquestes responsabilitats d'anar a la línia de tirs lliures. Pues 72-77, tornen 5 puntes d'avantatge, però això no és res a falta de 2:28 per a la fi del partit. Si enxufen un triple, tot torna on estava. Marco, de 2, atac ràpid, bé Alston, molt bé també la defensa de Nacho. La diferència de bases en un i l'altre equip, no? Sí, sí. Un que pren decisions correctes, l'altre que es precipita i ahí està el marcador i ahí està Nacho Rodilla, Carles Marco, no? Ahí va Nacho, s'apara, deixa per Alston, finta, penetra Alston, de 2. Se n'ha passat un poquet, però està molt atent Víctor, que està en tot. També per a tornar una nova possessió, a falta d'1:48 per a la fi del partit.
15 de possessió ara per a Pamesa, adormint el partit Nacho com tal i com toca. El que tinga pressa que córrega. Encara que ara doblant mal el valor per a Berni, perquè sembla que se n'anà massa cap a la línia de fons. Marco, baix per a Llorenç. Llorenç intenta tornar a Marco de 3, triple, triple de Marco. És el que tenen estos jugadors, que igual que te trauen del partit, te posen altra volta. 75-77, a falta Tubin. Dos punts d'avantatge per a Pamesa. Nacho Rodilla. Diuen els àrbitres que seguisca el triple de Berni. Triple de Berni Álvarez. I tens mort demanar per Gustavo Aranzana ràpidament. El micrones que no falla. 75-80, a falta d'1-0-6. Ja era la jugada que intentaven abans. Quan Martín li ha pogut tallar el baló a Nacho Rodilla, però ara ha eixit a la perfecció. Acabat el baló en mans de Berni per anotar el triple. I Gustavo Aranzana que intenta recomposar la jugada. Ahí veuen, amb possibilitats de triple. I si no, doncs de penetració. Les penetracions estan costant-li més al fòrum, perquè el Pamesa, avui la veritat és que Hawkins té 3 taps ja posats, 2 net Alston. Està en els dos últims quarts, la veritat és més dur dins la defensa del Pamesa, especialment Alston i Hawkins, que han, jo crec que li han llevat el comandament, la lluita en la pintura a Williams i a Bramlett. I ahí tenim els anotadors, 27 per a la Pantera Rosa, per a Alston. John Williams també fent un partit extraordinari amb 20 punts i 9 rebots. Pues acaba siguent la jugada de penetració que ha errat. Per la intimidació d'Alston, la veritat, molt bé. Sí, la jugada ha acabat fent la de penetració, buscaven bàsquet i personal, no ha estat així. Que bé, Nacho, aguantant i a la fila falta personal de Marco. Qui és que és Nacho? Molt bé. Inclús li ha ficat el bracet per a protegir, però també per a ficar a Carles Marco nerviós, que persistirà i tractaran de portar-li el baló i al final ha caigut en la falta i Nacho va a la línia de tirs, que era el que jo crec que buscava. És l'home més segur en el llançament de personals de Pamesa València. 75-81. Més 6 per a Pamesa. Possibilitat de més 7, que es confirma. A falta de 40 segons només. Ràpid Marco. Esquadra de 3, no. Buscava la personal en atac Nacho. A la fi deixa a Bramlett. L'ha atropellat el tren a Nacho, eh? Williams s'ha posat per damunt d'ell. A pressió en tota la pista. El valor és per a Víctor. Aquí li buscaran falta ràpidament, no? Berni, esquadra i personal desesperada de Montañez, que és la quinta, clar. I Nacho que demostra que a Valladolid té... Té màgia, eh? Té màgia per a ell, perquè està en 20 punts, 8 de 8 en tirs lliures, 3 de 9, ahí un poquet pitjor en llançaments de 2, però 2 de 4 en triples i 7 faltes personals provocades, sobretot la majoria en el tram decisiu del partit. I, òbviament, amb els 3 pilars funcionant bé, com som Hopkins, Alston i Rodilla, després l'aportació de Víctor en el primer quart, especialment, i de Berni Álvarez, avui un poquet pitjor, però sí, la veritat és que aquest triple que ha clavat fa poc, òbviament el Pamesa és un equip molt difícil de guanyar. Això s'acaba, resten només 10 segons, personal de Bramlett, la quinta també. Resten 10 segons, per tal serà la victòria número 15 per a Pamesa València, amb 15 victòries, 4 derrotes, continuarà tranquil·lament ubicat ahir en eixa segona posició de la classificació, mentre que el fòrum quedarà amb 8 victòries i 11 derrotes. La gent que ja abandona el pavelló,
Así el pabellón Pisuerga de Valladolid, porque veo la cosa evidentment perduda. Nacho que anota, 77-85. I allà va el segon llançament de Nacho Rodilla. 77-86. 10 segons és que falten, Marco, de Williams. I ara fill Jordi Llorenç anota, 79-86, 2 segons queden. I s'ha acabat el cafetí. 79-86. Victòria de Pamesa a València, així al pavelló Pisuerga. Una nova victòria de l'equip de Luis Casemiro. Fermín, que ha fet tot bé en el tercer i en l'últim quart, i en els dos primers pues, ha aguantat ahir el tironet, no? 21-21, 43-40 al descans, i després ja sempre paulatinament per davant. Es pot dir que el Pamesa ha mostrat la seva millor cara quan tocava en el...